Les excuses per arribar a un candidat una mica més de llum per canviar el faran per arribar tard a la feina. Trieu quins tres surten. Tres? Molt bé. Quin és el professor? Molt bé. No, el profe no. Quin és el jefe? Ho canviarem. Arribar tard a la feina. Quin és el jefe? No. Quin és el empleado pelota? El que arriba tard. Molt bé, i qui és el xivato? Molt bé, fora. Molt bé, dues excuses per arribar tard a la feina. Vostè que deu arribar tard sempre. Bueno, jo, Miquel. La primera, que ha fet panxe. Anem a... Mira, ja ho veig. Una mortificació. El perro. Pero si es mi trabajo, no es mi trabajo. Bueno, el perro le ha comido una planta de marihuana. Esta excusa no me vale. Votació per l'equip de la...